L'any 1931 varen fer unes eleccions de caràcter municipal. Així a València va triomfar l'opció republicana a l'Ajuntament de la ciutat. Com aquestes candidatures republicanes varen guanyar en quasi totes les capitals de província d'Espanya, es va proclamar la Segona República Espanyola. El rei se'n va anar i va crear un procés constituent, es va redactar una nova Constitució. Estem en un període no solament a Espanya, sinó de tota Europa, que diuen d'entreguerres. Hi havia molta inestabilitat i varen començar a sorgir a poc partits que eren extremistes. En aquest context europeu es va crear a Espanya una república democràtica que va ser molt avançada al seu temps. Per exemple, va introduir elements com el vot de la dona. El problema és que part dels partits de dreta, els que eren més extremistes, militars i també l'Església, no els agradava el resultat de les eleccions del 36, que van guanyar una coalició de partits d'esquerra. I en compte de canalitzar la frustració per canals democràtics, va decidir plantejar un colp d'estat de tipus militar. Molt important el recolzament de l'Església, que va legitimar de manera divina aquesta colp d'estat. Perquè la república, una de les característiques que tenia, és que era una república laica. La laïcitat és, ni més ni menys, que la neutralitat religiosa de l'Estat. Bàsicament, tota la costa es va quedar en mans republicanes, les principals ciutats del país, la capital, Madrid, molt important, i va començar una guerra. Hi havia dictadures d'extrema dreta, per exemple, Alemanya, amb el partit nazi, o la Unió Soviètica, amb Stalin, i altres tipus de països que eren democràtics, com França, Anglaterra. Aquests països finalment varen decidir, per a intentar no provocar una guerra que escalara a nivell europeu, quedar-se un poquet al marge. Aquesta no intervenció el que va provocar és que la república es va quedar aïllada, perquè els que feien el colp d'estat sí varen tindre suport de les dictadures d'Itàlia o d'Alemanya. Finalment es va quedar una situació de debilitat i és ahí on entra la ciutat de València, perquè a finals de l'any 36, com la ciutat de Madrid estava completament assetjada per les tropes franquistes, el que varen fer és traslladar la seu del govern a València. Així que València va ser la capital d'Espanya durant un any, des de novembre del 36 a novembre del 37. Tot el poder de l'Estat, totes les famílies de tots els funcionaris, tots els periodistes i corresponsals internacionals, tota la intel·lectualitat, tot va vindre ací. I molts dels edificis que actualment tenim a València es varen adaptar com seus del govern, ministerials, etc. Com a ciutat capital de la república era un clar objectiu militar per part dels bombarders, principalment alemanys i italians. Evidentment, el Congrés dels Diputats també es va traslladar a València. Entrarem a l'hemicicle i veurem el lloc on es va produir aquesta sessió. Estava programada una segona sessió de Corts, però no va tindre lloc així, perquè l'edifici va ser bombardejat de manera agressiva. València va ser una ciutat refugi, és la que va acollir a totes les persones i sobretot xiquets d'altres parts d'Espanya. Per exemple, en els horts de Picanya, de Paiporta, es van crear colònies escolars per a que els xiquets estiguen aliens a el que seria la guerra, protegits d'alguna manera. Aquestes petjades dels bombardejos encara es poden veure. Així tinc un impacte. I allí teniu un altre. Hi ha molts. Un seria els que venien per avió, que tenien una caiguda de dalt cap a baix. I altres eren els que venien per vaixell, perquè varen ficar dos bucs per a bombardejar la ciutat i totes les façanes que tenien una orientació cap a l'est són els que van sofrir bombardejos. El president de la República era escollit per les Corts i va tindre dos presidents.
El primer va ser Niceto Alcalá Zamora, que era un republicà de centre-dreta. I el segon president de la República va ser Manuel Azaña, que era un president d'esquerres. El president de la República no tenia potestat executiva, era una representació de l'Estat. Així es va celebrar el segon congrés d'intel·lectuals per la defensa de la cultura. Molts intel·lectuals de tot el món es van reunir així a València per a fer una mena de declaració recolzant l'estat espanyol enfront de l'estat feixista de Franco. Després va bombardejar l'edifici i la sessió de Corts segona ja no es va fer així, sinó es va fer a l'aire. A diferència d'altres guerres en què l'Església Catòlica es planteja neutralitat, en la Guerra Civil no. L'Església va declarar oficialment com a bel·ligerant en contra del govern republicà. El govern republicà, una de les coses que va promoure és que no atacaren elements religiosos. Per què? Perquè molts d'ells no solament eren elements religiosos, sinó que eren elements molt valuosos per a l'art propietat de l'Estat. És una imatge d'una verge i diu: cualquier obra de arte, por insignificante que parezca, puede tener un valor incalculable. Pueblo, las obras de arte te pertenecen, respétalas. Moltes persones republicanes feien també protecció de l'Església, perquè hi havia gent republicana que era catòlica. Aquesta imatge de la verge que teniu ahí darrere varen fer un fals muret i la varen tancar per a evitar que entrara qualsevol extremista i la destrossara, li prendera foc i tal. Que va ser una idea repetida fins a la sacietat per part de la propaganda franquista. Tota la república el que feia és cremar esglésies, fer destrossos al patrimoni religiós, quan realment solament eren uns extremistes i ells feien això perquè la pròpia Església Catòlica és la que va declarar enemiga de la República i ells van interpretar com el seu propi enemic. La plaça de l'Ajuntament va tindre una importància capital durant tota la Segona República, perquè en l'any 31 va ser el lloc on es va fer la proclamació de la República, on més events de suport al govern es feien i un lloc també de lluita i de propaganda. Així es va ficar un puesto, que van dir el puesto de lucha, on la gent podia arengar a la població per a donar-li suport moral. Antonio Machado es va instal·lar en una villa que li diuen Villa Amparo, que està molt prop de València, en Rocafort. Allí va escriure alguns poemes molt importants. Un molt important va ser el poema que ell va crear quan se va assabentar de la mort d'un altre poeta que també vos sonarà, que es diu Federico García Lorca. I el va llegir per primera vegada ell mateix així a la plaça d'Emilio Castelar. Molts dels edificis que tenim així es van construir en els anys 20 i els anys 30. Vull que vos fixeu en dos principals. Un seria el Teatre Rialto i l'altre seria l'Ateneu Mercantil. Són arquitectònicament molt diferents, sí? Quins dels dos per a vosaltres té una imatge més moderna? El Teatre Rialto, veritat? Perquè és un estil art déco, un estil modern, un estil progressista. Al costat tenim l'edifici de l'Ateneu Mercantil. Aquest estil era un estil que estava molt de moda, per exemple, a Roma, durant la dictadura de Mussolini. S'intentava tornar a una suposada glòria del passat. És una característica molt important de tot partit feixista. Tota idea feixista te diu que abans tot era millor. Un poquet el mateix que va passar allà al final en el Banc de València. Es va construir durant la guerra i si mirem el projecte original era art déco,
com l'Ateneu Mercantil. Però segons avançava la guerra, van anar canviant el projecte. I què van fer al final? Un edifici molt més barroc, molt més sobri, molt més conservador. La Llotja de la Seda, un edifici històric que és el reflexe del poder que va tindre el comerç, sobretot de la seda, des del segle XIV, XV, fins al segle XVIII-XIX. Durant la Segona República es varen crear alguns events que després es varen quedar en el futur. Per exemple, l'exposició del ninot. Agafen cada comissió, porta un ninot i el que guanya en una votació democràtica és el que salva el foc. Fixeu-vos les idees que portaven a la festa de la República. Idea de votació popular, democràtic. A l'any 37, les falles no podien eixir al carrer perquè hi havia bombardejos. Per això es va canviar per una exposició de falles estàtiques que es va fer ací a la llotja, a l'interior. El que va dir que es va nombrar com la exposició del ninot antifeixista. Quan va entrar el govern franquista, el que necessitaven era controlar-les. Per això es va crear una cosa en l'any 39 que es diu la Junta Central Fallera. Era l'encarregada de la censura, de dir quines falles podien plantar, quines no, quina estètica hi havia que tindre. Varen deixar de ser una festa popular per ser una festa controlada des del propi estat. I una altra cosa que es va introduir són coses com l'ofrena. L'ofrena és una tradició que es va crear per primera vegada en l'any 44. La festa de les falles és una festa d'origen pagà, o siga laic, o siga no religiós. Es celebra un canvi d'estació. Però el govern franquista el que volia era fer una festa que tinguera relació religiosa. Ja no eren les falles de València, sinó que eren la festa de Sant Josep. Quins valors oferia la República? Vot popular per elegir el ninot, exposició del ninot. Què valors tenia el franquisme? L'ofrena a la Verge, una tradició catòlica. Les esglésies no eren cremades per el govern, és que eren llocs que eren molt útils. Per exemple, aquesta església de Sant Martí va esdevindre un menjador popular. En la porta hi havia un cartell que fica València acoge a los refugiados de Astúries. El carrer de la Pau era el lloc on es varen instal·lar moltes de les persones que varen vindre a València des de Madrid. Polítics, intel·lectuals. Sobretot al principi del carrer hi havia un hotel que deia l'Hotel Palace. En aquest hotel es va situar la Casa de la Cultura, que dirigia Antonio Machado. Allí hi havia cafès, moltes cafeteries, per exemple el Café El Siglo o l'Ideal Room. Aquests cafès es feien tertúlies polítiques. Hi havia reunions dels servicis secrets, reunions de periodistes internacionals, entrevistes a polítics. Imagineu-vos la vida que hi hauria en aquest moment al carrer La Pau. Així, a la porta de la catedral, o porta dels Ferros, tenim també marques dels bombardejos. Si mireu aquesta fotografia de l'any 37, abans passava per ací el tramvia, la bomba va caure en el tramvia i la metralla és la que va impactar hacia la catedral. I direu, i per què varen tirar una bomba així? Perquè l'objectiu no era el tramvia que estava hacia el carrer, sinó l'objectiu era la Torre del Micalet. Per què va ser important? Perquè la Torre del Micalet era un dels punts de la coneguda com Junta de Defensa Passiva, que era la encarregada de dir si venien o no avions o vaixells a bombardejar. La sirena, la primera que sonava per avisar de bombardejos, era la del Micalet. Què significava la sirena? Que tu tenies que anar al refugi més proper.
la presidència de la República, que era un càrrec que no era administratiu, que era un càrrec representatiu, que estava en l'actual Capitania General, en el convent de Sant Domènec. I aquí, a l'actual seu de les Corts Valencianes, estava la presidència del govern. El principal president que va coincidir amb la capitalitat de València va ser Largo Caballero. Així el tenim, com ix a un balcó en una manifestació que va haver en febrer de recolzament del govern republicà. En el franquisme, aquest edifici va ser el que seria la residència oficial de Franco quan venia a València. Veureu, són les Torres de Serrans. Aquestes torres van jugar un paper fundamental en el que seria la protecció del patrimoni, perquè allí és on va estar designat per a guardar moltes obres que provenien, entre altres llocs, del Museu del Prado de Madrid, perquè l'aviació feixista estava bombardejant de manera agressiva el Museu del Prado.